Hola amics i amigues, avui l'Erika Morales i l'Alan Sánchez ens expliquen com han entomat i sobreporten l'ictus com a parella. I després del consell setmanal d'una entitat col·laboradora des de l'Arxiu Fotogràfic Espai Porta de l'IAI, en la tertúlia reivindiquem el tema de la revictimització. Som-hi? He quedat amb uns amics aquí als Camps Elisis. Aviam, els estic esperant. Mira per on, hi arriben. Motoritzats i ràpid, eh? Sí? Així sí que es va ràpid, no? Tot arreu. Arribes la mar de bé. I a sobre no et canses. Sí, no et canses ni res. Elèctric. Un dia em deies que... Seu. Sí. Un dia em deies que per Lleida aneu així. Sí. I la gent, quina reacció? Normalment se somriuen, ens miren o ens diuen «Ei, que bé, aneu!» o no sé, cosetes així sempre ens diuen. No, ningú fa mala cara? No. No, la veritat que no, no. Tot li fa molta gràcia i diuen «Hosti, que bé, no?». Inclús un altre dia vam veure un grup que anava gent amb cadira de rodes i noies, pues, caminant. I li van dir als de cadira de rodes, ostres, mira, apren una mica i porta'm a mi també, saps? Sí, o sigui, que bé, la veritat que la gent, superbé. Sí. El sentit de l'humor és important amb la vostra relació? Sí. Moltíssim. Sí, perquè has de viure amb sentit de l'humor i veure les coses amb... sense tanta importància, no? No donar-li tanta importància a coses que tampoc la tenen. Clar, ara et parles d'aquesta manera perquè has assumit tot el que t'ha passat i us ha passat, perquè sí. Cadascú ho ha viscut d'una manera diferent, però ho heu viscut els dos. Sí. No? I vas tindre un ictus. Sí, i a més dels greus, perquè va ser al tronc encefàlic, a la part del bulbo raquidi, i bueno, em va afectar a tot el cos. Jo vaig despertar i només podia moure els ulls. Però com et va succeir? Perquè a vegades hi ha ictus que fan avisos, sí. Hi ha d'altres que venen de repent. Cada persona és una història diferent, no? Pues just quan em va passar l'any anterior, sí que vaig tindre com un mini ictus, que vaig perdre una mica la força dels braços, de les cames... Un ictus transitori, no?, que li diuen. Sí. Però no es va saber fins ara. Fins ara que ho hem anat investigant i clar. Sí. Pensava que era o estrès, no sé, qualsevol cosa, però no vam veure que era un ictus. Sí, inclús la doctora va dir que era un pinçament de les cervicals i ja està, i prou. I es va quedar així. I al cap de 6 mesos va ser que li va passar... I quan em va passar, de repent... On estaves quan et va passar? Estava passejant els gossos per allà on està les piscines de Cap Pont. Sí. Al parc que hi ha al costat. I de repent, com vaig sentir com un... no sé, com un cop molt fort a la zona cervical, i les mans es van morir, de repent. No les notava, no les podia aixecar, no podia fer res. I bueno, em vaig tombar en un banc perquè estava super marejat i res, i vam trucar a l'ambulància i poc. Anaves sol llavors o no? No, amb l'Erika, la meva parella i la meva mare. I, bueno, menys mal que anaves acompanyat, perquè a vegades passeja el gos i vas a donar un tom a vegades tu sol. Sí, justament no? Ell es volia quedar a casa i perquè feia calor, perquè a més va ser a ple estiu. I vam dir, no, vine, que fa una miqueta més de bon temps. I al final es va animar i va venir. I va ser, pues, allò, al matí a primera hora. Va ser una sort estar acompanyat. Menys mal que va venir. Perquè el temps de reacció amb un ictus és superimportant. Bueno. No, el temps de reacció i acció. Evidentment, després és el nivell al que t'ha agafat. No, imagina't que les mans ja no les podia moure. Si arribo a estar a casa sol, no puc ni obrir la porta, ni trucar per telèfon, no puc fer res. La consciència la vas perdre en algun moment? Al final, quan ja estava a l'hospital, sí que vaig tenir una parada,
però en tot moment, mentre que notava que el cos anava morint, estava conscient. En aquells moments, què penses? Tu m'estàs dient, notava que el cos se m'anava morint. Sí, sí, sí. Sentia molta por perquè deia, hòstia, que algo m'està passant, o sigui, això no és normal. Però a la mateixa part intentava estar tranquil i respirar i pensar, bueno, un quan està tranquil i assumeix que està en bones mans i bueno, que pues és diferent, no? Que quan un s'estressa, es fica més nerviós, no ajuda. Però bueno, vaig estar tranquil i amb molta por. Sí que recordo, molta por. Clar. A més, sol, perquè justament va ser a la pandèmia. A la pandèmia. No van deixar que jo anés. O sigui, això et va passar el 2019? El 20. El 2020. El 2020. Justament havíem acabat de passar la quarantena aquesta i estava amb molta restricció tot encara i no podia anar ningú a l'ambulància, jo no tenia res ningú al costat. Clar, quan estàs a l'hospital tampoc. No, bueno, quan ja estava ingressat sí. Perquè ja donaven per fet que jo no... No ho contaria. No ho contaria, això. Saps? Llavors vam fer com aquesta... De deixar-nos passar sí. A les dos, a més, a la mare i a mi. De deixar estar allí amb ell perquè era un cas molt greu i es deixaven pues, això. Si no, era les visites a la pandèmia era una hora al migdia i prou. I a nosaltres ens deixaven estar tot el dia i tota la nit. La mare estava el dia i jo estava la nit amb ell. Clar. Ens anàvem tornant. Intueixo doncs un acte de solidaritat, un acte de, no? De veure que tu t'anaves a morir, no? Sí. I que almenys estiguessis acompanyat. Sí. Bueno, per part dels facultatius, sí. Un gesto molt... Sí, la veritat que bonic. Es van portar superbé i sí. Molt involucrats, molt bé, molt bé. Ara encara tenim alguna relació amb alguna persona que el va atendre i cuidar, perquè van ser molt bonics. Clar, i és que no m'estranya, això et quedi per tota la vida. Sí. I la cara d'aquella persona et sí. Quedi per tota la vida, sí, no? Sí, sí, totalment. Però en realitat, quan prens consciència tu de què? Has tingut un ictus i et quedes amb cadira de rodes per sempre. Hosti, vaig trigar dies en preguntar què m'havia passat. Em donava por saber què m'havia passat. Jo sabia que no podia només moure els ulls i estava amb un... Respirador. Amb un respirador. A la boca. I em feia por. És que deia, estic fatal. O sigui, que sigui el que sigui, és igual, perquè estic fatal, no? Però, bueno, quan m'ho van dir, deia, però això no li passa a la gent gran només. Clar, és que és la idea que tenim, eh? Sí, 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 sí. Que, en general, que els ictus només passen a la gent gran. Sí, o amb diabetes, o amb colesterol, gent que té alguna cosa, no? Sí. I jo, però com m'ha pogut passar? No ho entenc. I, bueno, fins que assumeixes això, sí, és un procés, eh? Però també t'he dit que al principi no sabien que era un ictus. Fins a 3 dies després no sabíem que era un ictus. O sigui, no ho havíem vist. Deien que a lo millor era que l'havia picat una cosa, o que a lo millor podia ser algo així transitori, o, bueno, cosetes així, que deien que igual era sense importància i que al cap dels dies tornaria a moure tot i tal. I als 3 dies justament, que va ser el seu aniversari, va ser quan ens van dir que no, que estava molt malament i que ens teníem que despedir d'ell. Clar, tots aquests moments que m'ha explicat ell, des de que li succeeix anant passejant el gos, com els passes tu? Clar, aquesta és l'altra part. Sí, molt malament. Molt, molt. Perquè de no sàpiga què era el que estava passant, que tenia, perquè estàvem passejant tan normal i de sobte li va passar això, que no sentia els braços, que estava tombat amb un banc i li estava aguantant els braços jo i la seva mare el cap perquè no se sostenia. I jo vaig preguntar, però què és el que li ha passat?
per què no es mou? Perquè està sedat o perquè... No es pot moure. O perquè no es pot moure. I em van dir, no, no, és que no es pot moure. I jo, no ho entenc. És un... Sí, va ser fort. És un xoc molt, un molt xoc. Gran, eh? Per la persona que ho passe, bueno, jo estava sedat, d'alguna manera, bueno. Bueno, però t'enteraves, no estaves inconscient. No estava inconscient, però bueno, estava tranquil·litzant, estava guai, no? Sí. Però ella que ahí, venga, a tope, clar, és... Clar, i molta informació, no? Sí, i quan es van dir... Molta informació en poc temps, sí. Saps? Que ho has de... Tu has d'anar sí. menjant i digerint. Sí. Sí, sí, perquè quan el van veure, quan ens van dir podeu passar ja a poder veure'l, ell estava intubat i estava inconscient. I es van deixar pujar després a la UCI i tot, a la UBI, i va ser pues, això, molt xocant, molt xocant, molt traumàtic. Clar, tu quan ja ets conscient, ja diuen que és un ictus i que s'ha de quedar paraplègic, no? Sí, bueno, no ho van dir com a tal lo que li passaria. Sí que ens van dir que era molt greu i al principi ens van dir això, que ens despedíssim d'ell perquè no... Ostres, però és que quan et diuen despedeix-te, què passa per dins l'interior teu? De tot. Una por, una cosa, és horrible. Perquè no t'imagines. No, i com assimilar que mai de despedir de la persona que estimo i que tinc aquí al davant? Mai no, de, jo mai pensava, de jo pensava, no, ell no se n'anirà. Perquè ell, que estava així mal, intentava fer somriure la gent. I això era una cosa bueno, que jo que, dic. És que lo teu és... És que no podia ni parlar, no podia moure's, no podia res, i feia somriure a les enfermeres, feia coses que és aquest que... no es va. És increïble. Jo sempre t'he vist somrient. Sempre. Sí, perquè crec que la vida és així. Sempre clar, però jo puc entendre ara que tu ja ho has paït. Però és que sí, llavors bueno. Encara tinguessis aquest acte de generositat. De somriure, potser perquè no pateixin tant, no? Sí, perquè vaig tindre com un clic també, vaig canviar molt el pensament i també vaig veure una part de la vida que abans no la veia, que era la generositat de la gent i l'amor que et poden donar. I això estava tan agraït que no sé, ja em sortia estar bé, em sortia estar bé amb la gent. Era tot amor, ell. En aquest moment era tot amor. En aquell i en aquest? Sí. Jo, sempre que us he vist, de la manera que us mireu i tot, quant temps fa que esteu junts? 9 anys. 9 anys. Clar, i tu, en tot moment, has decidit estar amb ell. T'has plantejat en algun moment, no sé si us sabré portar aquesta situació, quan ja saps que és definitiu? No. En algun moment et dona una miqueteta de por, de sàpiga què va passar, què tal. Però jo confio en que les coses sempre van cap endavant i que no estem estancats. I que, bueno, amb ell és que tot és molt fàcil. És que em fa riure, em fa viure, és molt bonic, o sigui que no me plantejo una altra cosa, no me plantejo la vida sense ell. No t'ho dic perquè no vol dir que no estimis amb una persona el no sàpiga portar una situació. Sí, és veritat. Perquè jo també us he de dir... Perquè també és un acte d'amor el deixar-lo si el tortures, per exemple. Sí, el programa hem estat amb persones que han passat un ictus i hi ha casos, per exemple, que conec un cas en concret d'un noi jove que ell, voluntàriament, li va dir a la seva parella que la deixava, inclús va ser una mica agressiu perquè ella no volia. Agressiu, ho dic amb el sentit de que no et vull, et dic que no et vull quan interiorment ell no ho pensava, però ho deia perquè ell volia que ella, amb ella no se li tallés la vida
i que ella pogués refer la vida amb una altra persona, perquè amb ell no podria fer tot el que havien pensat, val? Que seria molt complicat i que no volia que ella passés tot aquest tràmit, no? I aquesta vida. Clar, per part d'ell, allò ho considerava com un acte d'amor, ell, saps? Per donar-li espai i per donar-li llibertat a la seva parella. Després ens hem trobat amb d'altres parelles que han sigut la persona que acompanya el que té l'ictus, que ella mateixa diu: ho sento, aquesta situació em supera, sé que no ho sabré portar, no et vull amargar la vida, i és millor que ho deixem, sempre i quan sap que el deixi en bones mans, no? I sap que està ben atès i tot. Clar, això, hi ha persones que ho poden pensar com un acte egoista, no? Però després, quan parles amb ells, és que diuen: no és un acte egoista, perquè clar, si jo vic amargat perquè no assumeixo aquesta situació i li amargo la vida amb aquesta altra persona, sí. que ja de per si ho passarà amb menys llibertat que jo, doncs al final viurem els dos amargats, perquè això s'empegue. I si jo ara et contesto malament, després seràs tu i llavors viureu amargats, no? Sí. I aquesta persona que ha passat a l'ictus ho ha entès, ho han deixat, i inclús ell després ha refet la seva vida amb una altra persona, no? I avui en dia els dos són feliços. Clar, no vol dir que no t'estimis, perquè clar, hi ha molta gent que ho pot dir, saps? Sí. No, bueno, ja ens ho... No vol aquesta responsabilitat, sí. Això no es fa, saps? El deixes abandonat. Sense deixar abandonat pots assumir que no pots sobreportar una situació així. Sí, bueno, hi ha situacions que a cada persona li pot superar o no, i és normal i és comprensible, i bueno... Per això a mi, quan us vaig conèixer, trobava impactant que la Erika ho tingués tan assumit, ho tingués tan clar, i clar, no sou una parella de fa 2 mesos, saps? Porteu 9 anys, per això et preguntava el temps, no? De dir: Polines, es vol involucrar des del principi fins al final. I la veritat és que es pot ser feliç de totes maneres. Sí, sí, sí. La qüestió és m'imagino que... És que, fixa't que... Cadascú com ho porta. Clar, sí. El que t'anava a dir, abans, per exemple, no, ell no volia sortir tant, o, bueno, els diners no ens ho permetien molt i tal, i ara fem moltes més coses que abans. Sí, és... Sortim molt, molt més, no trobem barreres a cap cosa. Mirem de com solucionar-ho i fem. Sí, has de veure la vida així, no? Bueno, una altra forma de viure i ja està, i de la manera més positiva que es pugui i ja està. I si tens una persona al costat, millor, i si no, pues, cadascú també es pot fer feliç amb un mateix. Que no, la teva felicitat ha de dependre d'una altra persona. I si l'altra persona es queda, genial. O sigui que, sí, sí. Una vegada parlàvem amb vosaltres sobre els cuidadors de les persones que han patit un ictus, no? I vau col·laborar vosaltres amb el nostre programa. Jo dic, amb ella, a la llarga, es pot tendir a confondre cuidador amb parella? Perquè, clar, si no el paper de parella s'ha convertit en cuidadora. Sí, sí. Aquest paper de parella es pot mantindre? Clar, aquest punt és molt important, perquè quan tens un accident o que et passi, no? Sí que tens la tendència a veure la persona, en aquest cas la parella, com una cuidadora,
i al revés, la cuidadora com un pacient, no? I s'ha de mantenir aquesta relació de parella i bueno, fer més coses i fortalecer aquesta relació, perquè si no sí que... Se'm va apagant. Sí, sí, o sigui, se'm va apagant. Que ho treballeu. Clar. Ho treballeu, el tema. Molta comunicació, sobretot, i no poder oblidar aquesta part, no? Perquè sí que és molt automàtic, no? Cuidado, cuidado, cuidado. Sí. Però bueno, ei, que si no la parella se'n va, saps? Te vas fent aquest rol i no te dones compte, però sí, ens intentem donar compte i parlar i fer cosetes d'això de parella, de fer-nos mimos o sortir o regalar-nos algunes cosetes o cosetes així. De no solament estar... Fer sortir des de parella. Sí, no? Clar. Sí, sí. El que fan les parelles normal, o sigui, el que fèieu fins ara. Clar, hi ha un procés, no? I quan arribes amb aquest procés d'acceptació, ja has de viure una altra vegada amb normalitat. El que feies abans, conduir, estudiar, tenir la teva parella, tot igual, com puguis, que tens una limitació, doncs amb una limitació, però s'ha de fer, això segur. Perquè si et quedes a casa i per què m'ha passat i per què no... No serveix per a res, no te'n sortiràs d'aquesta, però si... La queixa debilita, no? Diuen? Sí, molt, moltíssim. I és molt fàcil. És molt fàcil quedar-se a casa i, oh, per què? No, has de retornar a fer la teva vida, sortir amb els amics, el que t'agradava abans, doncs fer-ho. D'una altra manera pot ser? Bueno, doncs d'una altra manera. La família, tant la teva com la teva. Clar, com ho porten? Perquè la teva, intueixo que t'han pogut dir, tu saps el que t'atens si elegeixes això? O no t'ho han dit? No m'ho han dit. El que sempre em diuen és que estan molt orgullosos de mi, de com actuo i de com fem les coses, dels dos. És molt fàcil pensar-ho això, perquè és una persona jove, no? I dius, hosti, que tens tota la vida per davant, no? Perquè... Clar, i que com a pares que diguin, escolta, pensa tu. Clar. Abans de prendre aquesta decisió, no? Clar, sí, sí. I això és molt fàcil pensar això, no? Hosti, què fas, no? Perquè t'encadenes amb aquesta vida, no? Però, bueno, és el que deia, no? No s'ha de veure així. Clar, i jo crec que si els pares veuen el que veiem tots, que és com us mireu, com esteu, clar, els pares que volen que els fills siguin feliços. Mm. Sigui com sigui. Així que si tu tries una cosa... Recorrem el món sobre rodes. Ah. I ja està. Tot va sobre les rodes, ara. Un consell que li donaríeu tu amb un noi jove o noia que li succeeix el mateix que tu, però està en aquell primer moment de baixón, perquè el moment de baixón sí, el tens, no? És inevitable. Fins que ho assumeixes, aquell tram, crec, què li diries amb aquest noi? Crec que és un moment que és inevitable que ploris, que et surti ràbia, és que és inevitable. Jo crec que no hi ha paraules per aquest moment que tens tanta por i tanta incertesa, no?, de què passarà. Impotència, és que són moltes emocions, no?, que surten, però que sempre hi ha millora, sobretot amb aquests accidents cerebrovasculars, que sempre hi ha millora, que no s'estancarà, i que se'n sortirà. Que se'n sortirà, que és un moment que ha de sortir totes les emocions, que no passa res, però que se'n sortirà segur, seguríssim. 29 anys, no? Ara sí. I tu? 28. 28. Clar. No, però és començar una nova etapa de la vostra vida. Sí. Sí. Quan li va passar això, a més, diem que va tornar a néixer. Sí, totalment. Perquè és que
et canvia la vida i molt el pensament i de veure la vida. I això, bueno, és... És que ara te donen lliçons de vida tots els dies. Clar. No, no, està claríssim que sí. Jo cada vegada que estic amb vosaltres me'n doneu. Amb petits detalls que són grans moments. Saps? I que són els que t'ajuden a viure. Sí. Per part de la gent de peu, teniu alguna reivindicació que fer? Bueno, fins ara hem tingut bones experiències amb la gent. No heu sentit rebuig o no. Què diran pel pues, darrere? No, la veritat que la gent molt bé i sempre que poden o senten que necessito ajuda estan allà, és que no sé, em sento tranquil anar pel carrer, la veritat. No hem tingut... No. Barreres arquitectòniques sempre. Sí, clar. Però sí, és inevitable, no? Perquè sí. Hauria de canviar tot el món. Però amb la gent, la veritat, que superbé. Sí, és més, a vegades si me estàs... veuen que li cordo els cordons i me diuen, què necessites ajuda? O qualsevol cosa que veuen i estan allí qualsevol persona per ajudar. La veritat, des de luego, això... amb tot el que ha passat de la pandèmia, la lliçó que podem treure és que bona gent hi ha. Sí. Que solidaris que som en moments difícils. Sí. És l'únic bo que podem extreure de la pandèmia, no? Hi ha molt bona gent i quan anem amb automàtic no ho veiem, però hi ha moltes persones que valen molt la pena. Sí. A vegades... El que tu dius, no som conscients, però jo ara he dit lo de la pandèmia perquè precisament amb tot aquest neguit, angoixa, incertesa que han passat amb els confinaments i amb tot plegat, quan parles amb la gent tothom es treu això, no? De dir, ostres, que solidària que ha estat la gent. Sí. I potser és una cosa que no hi pensàvem abans i ara pues, ho tenim sí. Més en compte, no? Tu, el missatge m'agradaria que li donessis a la parella d'aquesta persona que li donarà el consell l'Alan. Pues que amb carinyo i amb amor tot es pot, al final. Perquè si estimes a la persona i te vols quedar, al final no hi ha cap barrera que no es pugui superar. Que es pot fer de tot, de tot, de tot, de tot. Noves aventures. Sí. Sí, i que s'ho passi bé. Jo, per exemple, el que heu vist, no? Jo me puxo aquí, o a vegades vaig amb skate sí. I m'agafo per darrere, o faig coses així i ens divertim, fent cosetes. M'encanta estar amb vosaltres. Igualment. No, sí. Escolta'm, que a més que quan parlem ens enganxem i no parem, d'acord? Vale? El temps passa però nosaltres no parem. Moltíssimes gràcies. I espero que col·laboreu amb el programa com fins ara esteu fent. Sí. Moltíssimes gràcies. Encantat. Als dos per la vostra generositat al deixar que entri amb la vostra idea més personal, no? No, a tu. Encantat. Sí. I pues t'hem portat una coseta. Ah? Que la faig jo. És un collar fet amb resina. Sí? I com m'agrada molt el lila i pues s'ha de somriure, pues... Ai, quina gràcia. Què hi poses? Smile. Somriure. Ai, que xulo. Ai, doncs moltíssimes gràcies. Vale, sí. Sí, no? Sí. Molt xulo. Ai, moltíssimes gràcies. No, de veritat. De veritat que... A tu, home. Ara m'emociono, eh? Moltes gràcies. Estem molt contents gràcies. De... Moltes gràcies. A tu. Continuem en contacte. I tant, i tant. Per lo que sigui. Des de Fibrolleda us aconsellem, davant de la fatiga, que feu exercici físic de manera regular. La revictimització o la victimització secundària és la resposta que dona el sistema a una víctima. D'aquest tema en volem parlar
amb Isella Quesada, tècnica de l'Associació Colors de Ponents, gràcies per vindre. Bon dia. I Anna Peregrino, terapeuta de parella i família. Potser ha sigut molt taxant, no? quan dic és perquè és la resposta que està donant fins ara al sistema. Hi ha moltes classes de revictimització i això és el que m'agradaria parlar amb vosaltres i aclarir, perquè totes aquestes terminologies, hi ha molta gent que ho sent, però ben bé no sap de què estem parlant. Val? Bueno, de fet, amb la definició ho has dit molt bé, no? Al final la revictimització és el segon acte de victimització que fa el propi sistema. Un exemple clar que podem trobar, que tots hem vist darrerament a la televisió, són aquestes víctimes que han sigut víctimes d'agressions sexuals, que s'han de tornar a enfrontar novament, per exemple, als seus agressors quan expliquen, no? Doncs la vivència, o quan ho han de tornar a explicar una i una altra vegada, quan són qüestionades, quan són jutjades pel fet de com anaven vestides, com no anaven vestides, el que feien, el que no feien, no? Això és el judici, i jo crec que hauríem d'anar una mica més enllà, ja no només a nivell del sistema, que el sistema judicial ja fa una segona victimització en això que explicàvem, no? Que a vegades t'has de tornar a enfrontar amb el teu agressor, sinó que a més el propi, la societat en la que vivim, que aquesta és la més greu, perquè al final el sistema podem parlar, podem debatir, però al final és una lluita de David contra Goliat que la tenim bastant perduda, no? Si no ens hi posem tots a ello, però el problema el tenim realment, jo crec, que en la societat, quan la pròpia societat senyalem, jutgem i ens creiem amb el dret de poder decidir si aquella persona ho ha sigut o no. I jo crec que aquí és on ens hauríem de fer un exercici, que hi ha certes coses que no es qüestionen, perquè les vivències són personals, i a vegades pot haver algo molt visible, com és això, no? Una agressió o una baralla on t'han fet un cop de puny, és fàcil, t'han pegat, tens un blau, hi ha un mal. Però hi ha altres tipus de violències que són més silencioses, que no es veuen tant, i ens dediquem a jutjar i a qüestionar una mica si ho han viscut o no. Sí, sí, a més, de veritat que això s'ha vist molt i fa mal quan després veus amb casos en concret, com per exemple el de la Rocío, el de la filla de la Rocío Jurado, els mitjans de comunicació van ser els que van difondre una gran mentida. Aquesta noia, per la situació en la que estàvem, no podia parlar. Quantes Rocíos hi ha al darrere de tots els comentaris que puguin fer, ja no sols a la televisió, al nostre dia a dia, doncs a la nostra comunitat de veïns, al barri on estem, a la feina on treballem, que a vegades, conscients o no conscients, però podem fer mal a d'altres persones, no? Sí, jo crec que, com bé apuntava la companya, estic molt d'acord, aquesta revictimització no tan sols és institucional ni judicial, sinó que molts cops és social i és fruit d'alguna manera d'aquesta concepció social patriarcal que tenim de les agressions, de si són certs perfils de persones, doncs poder s'ho havien buscat, poder no s'ho havien buscat, d'anar a filar prim a veure si aquella agressió es podria haver evitat amb l'actitud de la víctima o que la víctima hagués fet una altra cosa. I jo crec que és aquesta concepció general a nivell social que tenim de les víctimes com a tal, de les agressions com a tal, el que ens fa d'alguna manera revictimitzar. I òbviament davant d'això el més important és poder fer pedagogia, poder deixar ben clar que la revictimització és una altra forma de victimització, és una altra forma de violència patriarcal, i que quan una víctima o quan una persona, diguem-ne, pateix una agressió masclista, LGBT-fòbica, racista, etcètera, l'últim que necessita és que l'estiguem culpabilitzant precisament per haver patit aquesta agressió. Jo crec que hem de canviar una mica també el model social de pensament respecte a les agressions i, en conseqüència, exigir a les institucions, al sistema judicial i als mitjans de comunicació, que tenen un paper ben important amb això, que canviïn aquesta mirada. Clar, i a nivell social tenim un problema greu,
perquè ens creiem amb el dret de jutjar i qüestionar, no? Una mica és el que tu parlaves. I és el que dèiem, hi ha moltes coses que a vegades no les podem qüestionar perquè tu no saps com aquella persona s'ha sentit, i el sentiment i les emocions de tothom, totes són vàlides. I hem d'entendre que les hem de validar, perquè jo potser no ho he fet amb mala intenció, potser la meva intenció no era fer-te mal amb el comentari, no? com apuntar a la companya, a vegades... No, però és que inclús hi ha comentaris, els micromasclismes, que cometem homes i dones, i que a vegades no som conscients de que no és correcte el que estem fent. A vegades, no és que ho fem sense voler, és que no som conscients que no ho estem fent bé. Exacte. Que hem de prendre, no?, una miqueta també el que són micromasclismes. Però inclús molts comentaris interioritzats, no?, que apuntava la companya, vull dir, per exemple, el típic de dir el maricón, no?, o el negro, són coses que... Són comentaris que tu aparentment els tenim superinterioritzats, supernormalitzats, i els diem així sense tenir en compte que tu no saps aquella persona si aquell comentari, aquella paraula, la pot estar danyant, li pot estar fent mal, perquè tu no saps en quina situació està aquesta persona. I precisament jo crec que en aquests estereotips que tenim socialment sobre certs col·lectius, certs perfils de persones, jo crec que reforcen d'alguna manera aquesta revictimització, perquè poder no és el mateix, òbviament, que patixo una agressió, vés a saber, una persona poder de classe més baixa, o fins i tot una dona que es dediqui a la prostitució, que no pas una que no ho fa, que té una posició social més alta, en aquest estereotip que tenim cap a aquesta persona de bé, que es dedica a la prostitució, és que és una puta o és que anava vestida. Aquests estereotips reforcen encara més la revictimització i és molt palpable en el sentit en què hi ha certs perfils de persones que són encara més revictimitzades que no pas d'altres. I això també ho hem de tindre en compte. Totalment, però perquè són perfils que de normal a la societat estan més matxacats. Que? Per exemple, la dona, el que tu marcaves molt bé, els homes, tu parles amb el col·lectiu dels homes i els homes no tenen por a sortir al carrer de nit. Les dones, totes les dones, hem tingut por tornant de festa. I això és algo que no hauria de ser. Ja de mena som un col·lectiu que d'alguna manera tenim una categoria diferent. Doncs si a sobre ets dona, transsexual o transgènere, o a sobre ets homosexual, si et veu el que li diuen la pluma, no? Que la pluma simplement és que no vas vestit de la forma que marca la societat, i ets com encara més el foco de tot sí, això. Sí, sí, i això inclús ho parlàvem amb uns joves. De l'Associació Coses de Ponent. Sí. És molt interessant la revictimització que patim les dones trans quan patim una agressió, perquè se'n revictimitza amb aquest estereotip. Bé, és que clar, tu estàs amagant que ets una dona trans, o tu, clar, és que no ets una dona de veritat. Per tant, d'alguna manera t'has buscat aquesta revictimització, diguem-ne, que sé, en un context de festa, poder estàs lligant amb algú, de sobte pateixes una agressió per part d'aquest home i resulta que després la gent al teu voltant doncs et comença a dir, no, és que clar, és que tu amagaves que ets una dona trans, és que tu no ets una dona de veritat, per tant t'estàs buscant aquesta agressió com si efectivament sí, haguéssim d'anar amb un cartellet van... sí, cada dia de pareu compte, sóc delicada. Com la que va amb minifalda, que és la que provoca a que la violi. No li senyala la diferència en lloc d'una forma positiva. Moltes vegades amb aquestes coses el que fem és senyalar la diferència, com de dir, clar, és que com no t'havien de dir alguna cosa si ets diferent, com no t'havien de dir alguna cosa si la teva cara és diferent de la meva, si el teu color de la pell és diferent de la meva. I jo crec que precisament aquests col·lectius que ja de mena són més vulnerables, al final el col·lectiu número 1 que és menys vulnerable és l'home blanc que entra dins dels cànons establerts de sempre. Aquest col·lectiu és un privilegiat. La resta, doncs, podem tenir més això, i aquests col·lectius vulnerables haurien de ser precisament els que la societat fos més acollidora. Precisament per la diferència, perquè ja els fa més susceptibles, primer, de ser víctimes, però segon, de ser revictimitzats per la societat i pel sistema. Sí, sí. I la societat és molt dur, és molt dur.
Perquè jo, per exemple, parlant amb dones grans, jo ja tinc una edat que ja vinc del patriarcat, però ja m'he trobat moltes dones que han resolt i que estan resolent moltes coses que ja surten a fora, no? I la gent jove d'ara ja està pujant amb moltes facilitats per part de com es veu a la dona, val? Jo us ho dic des del meu punt de vista perquè és la diferència que veig, no? Però és que jo parlo amb dones de 70, 80 anys que els hi he donat tota l'explicació i encara amb això, saps? De dir, ei, escolta'm, que aquesta noia pel carrer pot anar com vulgui vestida. Ah, no, però és que si va així vestida, doncs és que està incitant a que els homes li vagin al darrere. És que ja ho fas pres i no les treus d'aquí. Amb aquesta gent jo crec que... Perquè jo moltes vegades he tingut que tirar la tovallola, m'entens? Vull dir, aquestes persones ja estan tancades amb aquesta idea i no es pot fer res. Però tota aquesta gent que va pujant ara, jo crec, pel que estic veient, que està anant bastant bé. Clar que les entitats esteu fent molta força amb això, eh? Esteu fent molta feina, eh? Jo crec molta. Que amb el tema generacional, de fet, va ser una cosa interessant, diguem-ne, que és que si bé és cert que les noves generacions poder, a nivell general, perquè també parlem d'un context amb molta polarització política últimament, i el més usual que et trobes ara mateix és que o ve gent amb molta consciència o ve gent amb molta consciència patriarcal i defensant obertament una ideologia feixista, patriarcal, etc. Llavors, amb el tema generacional crec que passa una cosa interessant, i és que si ve la gent més gran, òbviament, perquè han passat més anys socialitzant o amb una socialització marcadament patriarcal, doncs és més difícil que puguin deslliurar-se d'aquesta mena d'estereotips, d'aquesta mena de concepcions, però sovint, precisament, per això no són conscients que elles també poden ser víctimes. I això crec que és una cosa ben curiosa, sobretot poder de dones més grans, o de mares o de padrines, que estan molt preocupades per com vesteixen les seues filles, pel que puguen patir les seues filles, però no són conscients que elles mateixes, com a dones, poden patir aquesta victimització, aquesta agressió, i per tant aquesta revictimització. I jo crec que amb això també s'ha de fer molta incidència, perquè precisament que una persona no sigui conscient que ella també ho pot patir, això també és un problema. I si és conscient, s'ha de callar, perquè abans es tenia que callar. Efectivament. Abans no ho podies exterioritzar, diguem-ne. És com si la dona ho havia d'aguantar tot. Efectivament. Sí, és la seva obligació. La seva obligació i la seva funció. Clar, i és complex. Jo crec que les generacions grans d'alguna manera és complex, perquè a més ells ja han tingut les seves batalles en altres coses, no? I també n'han guanyat moltes de batalles, no? De fet, tenim moltes coses gràcies a les batalles que en el seu dia es van lliurar. Jo crec que ara aquesta batalla ens pertoca a les noves generacions i se li diu fer pedagogia. S'ha de fer pedagogia, però no només a les escoles, a tot arreu, no? Perquè si incidim, si se sensibilitza la gent, perquè al final tothom... Tu pots ser un home, però tens una mare, pots tenir una germana, pots tenir una filla, pots tenir una tieta. Per tant, per què no pots sensibilitzar? No? Tothom a la seva família pot tenir una persona del col·lectiu LGTBI o una persona transexual que, per sort, avui en dia tenen més llibertat per poder viure aquesta transició. I no em malinterpreteu, no dic que ho tinguin fàcil, però sí que almenys tenen més llibertat que fa 30 o 40 anys. Sí, sense dubte. Pràcticament no ho podien dir, no? Doncs jo crec que és el moment d'aprofitar que la gent té aquesta ment potser més oberta per aprofitar, i s'ha de fer molta pedagogia a tot arreu perquè hi hagi aquesta sensibilitat i que aquesta llibertat, no?, que l'acompanya reia per sota el nas dient no sabes lo que se passa, no? Però dius, bueno, doncs
anem a picar pedra perquè potser els que venen 5 anys darrere teu passin una mica menys i els que fa 10 una mica menys. Clar. I jo puja l'aposta, estem en un moment en què no només s'ha d'apostar per aquesta pedagogia, en aquesta formació, sinó que s'ha d'exigir. Estem en un moment en què s'ha d'exigir a les institucions que aquesta formació comença a ser obligatòria. Perquè no pot ser que tinguem sectors de la societat als quals no arribi de cap manera. Perquè sí, entrem a les escoles, entrem als instituts, o podem entrar a certs sectors professionals, però n'hi ha d'altres que no els toquem, clar, que no estan rebent cap mena de formació, cap mena de pedagogia, i que continuen sense ser conscients, d'alguna manera, d'aquesta violència sistemàtica. Llavors, de quins en parles? De quins ara, parles? Ara no, faig que t'estic. Parlo, que per exemple, que últimament es parla molt, òbviament, que és molt important poder fer formacions al professorat, poder fer formacions a l'alumnat, fer formacions, òbviament, a persones que treballen en l'àmbit social, però ningú no parla de fer formació als temporers, de fer formació a la gent que treballa a la SEAT, de fer formació als cossos policials, que cada cop més, de fer formació... Hi ha certs sectors, sobretot professionals, que sembla que no sigui necessari de fer aquesta formació, aquesta pedagogia, quan la realitat és que és necessari a tot arreu. Absolutament. I ara, amb qüestions trans, per exemple, òbviament ara es vol apostar per poder apel·lar amb aquest teixit empresarial, en el sentit que s'ha de fer formació no només a, diguem-ne, sectors públics, que normalment és on més incidència es pot tindre, sí, sinó que el sector privat, les empreses o certs... és necessari fer aquesta pedagogia, aquesta formació a tot arreu. I això se li ha de començar a exigir a les institucions, perquè si nosaltres ho comencem a tindre clar, perquè si el masclisme és a tot arreu, si les violències patriarcals, LGBTfòbiques, són a tot arreu, nosaltres també hem de ser a tot arreu. Sí, sí, sí. A mi m'agrada perquè una cosa és queixar i l'altra és queixar i aportar solucions. I, per exemple, el tema de la formació és una, crec que és una molt bona solució, perquè pots abarcar a tots els àmbits, i és molt important aportar aquest tipus d'idees, aquest tipus de solucions, perquè moltes vegades ens queixem per queixar, però no aportem res. I ara us faig una pregunta. L'interrogatori d'un jutge o d'un fiscal a una víctima, hi ha advocats que ho entenen com un mal necessari, perquè és el moment on la víctima pot explicar el que li ha passat. Ho veuen des d'aquest punt de vista. Val? Hi ha un altre cantó que diu no, això és revictimització. Quina solució hi veieu aquí? Avui en dia hi ha mitjans i s'utilitzen mitjans. Per exemple, jo estic d'acord que evidentment una víctima en algun moment haurà de relatar el que li ha succeït i haurà de passar una sèrie de peritatges per desgràcia, per demostrar que el que diu és veritat. Clar, el dic mal necessari que diuen, no? Dic per desgràcia doncs, perquè ha sigut víctima i passar doncs, per tot aquest procés ni és senzill ni és agradable, no? Però clar, quantes vegades cal que passem per això? I jo crec que és la pregunta que podem fer, perquè possiblement és igual de vàlid, m'ho invento, una gravació d'aquesta persona fent el testimonatge i que es passi tantes vegades com faci falta assentar aquesta persona al judici i que t'hagis de tornar a veure amb l'agressor. No? Quan, perdoneu, però quan hi ha una situació greu, està demostrat que hi ha molts sistemes que ens protegeixen i fan que tu d'alguna vegada et bloquegis. No? Llavors, crec que hem de ser curosos, i és veritat, hem de ser rigorosos en certes coses, com és un procés judicial, però també hem de ser curosos. Una persona, hem parlat d'agressions sexuals, però i la violència de gènere? O sigui, ho trobo una animalada que tu agafis la força per poder presentar una denúncia contra la persona que t'ha estat agredint, que aconsegueixi sortir de casa amb lo difícil que és, perquè no es pot arribar a imaginar a la gent lo difícil que és, perquè et quedes sense xarxa, perquè estàs sol, perquè tens por, fas el pas i t'has de tornar a sentar davant d'aquesta persona en un judici, sí. Això és revictimització i ens ho hauríem de plantejar. Sí. Aquesta dona, home,
o com li vulgueu dir, vull dir, aquesta persona ha d'estar protegida i ho hem de poder fer d'una altra manera. És que no és només revictimització, és atemptar directament contra la integritat física i moral d'aquesta persona. Sí. El que afecta a la salut mental o el que afecta fins i tot a la salut física, el fet d'haver-te d'exposar un altre cop, d'haver-te de trobar amb l'agressor, d'haver d'explicar 40.000 vegades el que t'ha passat. Òbviament, el sistema judicial és un sistema que s'ha de repensar en perspectiva de gènere completa, perquè déu-n'hi-do. Perquè una cosa és passar i l'altra cosa, a més, és com et fan i et formulen les preguntes un fiscal. Òbviament. Perquè han vist casos... És que això s'hauria de regular. Han vist casos... Això s'hauria de regular, ja. Molt forts, eh? Clar, no, els casos que hem parlat recentment... O sigui, tu no pots jutjar que una persona no ha sigut agredida i no ha sigut greu perquè siga fent su vida. O sigui, és que aquestes coses són no revictimitzar. És que ho trobo gravíssim i aquesta persona ens hauríem de qüestionar si pot seguir ocupant aquesta cadira. I que fins i tot sigui legal que l'agressor contracto un detectiu privat, que això també ha passat, per seguir la víctima, per veure quina vida fa, per després al judici poder dir, no, és que aquesta senyora continua anant a treballar, és que aquesta senyora no pot ser víctima perquè continua quedant amb els seus amics. Quan és que és molt fort. Sí, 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 sí. No, no, que si ets víctima has d'estar tancat a casa... Has de plorar, has de cometre intents de suïcidi, perquè si no sembla que no has estat víctima de res. Però aquí tornem a entrar en el segon judici, que per mi és el més greu. El de la gent. El sistema judicial fa el seu judici, però el judici que fa la societat és molt més dur, la majoria de vegades, i és aquí on ens hem de repensar, perquè aquí està establert el que està bé i el que no està bé. Però aquí jo ja hi poso la solució, bueno, jo no, vosaltres, amb el tema de la formació, perquè això escampant i fent xarxes i escampant aquesta formació a tots els àmbits, com diu ella, i tots els que també falten, a tots els àmbits, i que la gent jove ja comenci a pujar, jo crec que aquest és un punt clau i és un punt molt important. I un altre punt també molt important crec que és parlar, trencar el silenci. És a dir, el que estem fent aquí avui, posant nom a les coses, és molt important. Quan no es posen nom a les coses és quan s'invisibilitzen. Les coses s'han de dir pel seu nom, s'han de posar damunt de la taula encara que facin mal. S'han de dir, s'han de debatre, n'hem de parlar. I això és com fent sensible a la gent. Si no en parlem, les coses s'enquisten i es queden. I llavors crec que també és molt important poder parlar, poder desestigmatitzar moltes coses des d'això. Des del debat i des del compartir vivències. Algo, per exemple, que crec que està funcionant molt bé respecte, no? Torno al col·lectiu trans i demano disculpes perquè no en soc una experta ni molt menys, però algo que crec que està funcionant molt bé són molts minidocumentals que s'estan fent o moltes coses que t'atancen a la realitat que dius, ostres, vaja, doncs no eren les coses com jo em pensava, no? I al final simplement es tracta de posar nom a les coses, a les emocions i que la gent ho pugui veure. Aquesta feina social i política és essencial. És essencial perquè quan ja manca d'aquesta perspectiva, quan ja manca d'aquesta formació, ens trobem amb imatges vergonyants, com podria ser la violació fa unes setmanes d'una xiqueta al País Valencià, que veiem com els dos agressors anaven a declarar i quan sortien del juzgat hi havia una... no era multitud, però hi havia un grup de persones aplaudint els agressors per com de valents eren per haver violat una dona per haver anat al juzgat. I ostres, això impacta molt. Això impacta molt perquè penses, aquesta gent és completament aliena a qualsevol mena de, precisament, de pedagogia, de formació, i no acabes d'entendre com algú pot arribar al punt de, òbviament, per relacions personals, que això també és un tema, quan l'agressor, amb l'agressor tens un lligam personal, sembla que aquesta persona se li pugui perdonar tot o se li pugui excusar tot. Sí. Això és un altre tema, però veure la imatge de dos agressors sortint del juzgat que han violat una xiqueta i que hi hagi un grup de persones aplaudint-los i cridant-los valents, guapos, ole, que... Ostres... No. Te replanteges moltes coses. Sí. És molt dur. Ens hem de replantejar moltes coses. Us vull contínuament, perquè hem d'incidir.
Te'n recordes que t'ho deia? Nosaltres tenim que posar el nostre granet de sorra i hem de parlar, i hem de parlar de temes tabús, i hem de parlar perquè la informació, segons com es dona, és negativa, però segons com es dona és molt positiu. I llavors mostrar la cara a la gent és molt important. Moltíssimes gràcies i us vull més aquí, eh? Ja quedarem. Moltíssimes gràcies. Recordar, respecte, respecte a tothom, que és molt important. I recordeu també el lema del nostre programa, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero la setmana que ve.